Vinga, i ara una altra proposta cultural, l'exposició Recuperar, que s'ha inaugurat avui al Centre Cívic Drassanes. Deixa molt clar que els materials usats, les deixalles, no només els pot donar una segona vida, sinó que fins i tot poden ser obres d'art potencials. Una llum de bicicleta al mig del front, una xarxa de pescador com a cabellera, vet aquí la princesa del Raval. Joaquim Riera és del barri. Fa un any aquest dissenyador gràfic va començar a recopilar tota una sèrie d'objectes tirats pel carrer per reciclar-los en art. Els contenidors al carrer, a l'escombraria de casa, el que fem servir cada dia, els brics, llaunes. La meva dona pensa que m'estàs ocupant la casa plena de trastos, que jo em llançaria a escombraria. Amb aquests trastos, Riera ha produït una vintena de quadres que representen paisatges o figures imaginàries, però que de prop sempre reflecteixen la nostra època. D'aquell material, treballar-lo no és solament agafar i enganxar i ja està, sinó que tens de buscar-li formes, surten volums que veus en allà uns pells, unes cares. La mostra Recuperar es pot veure fins al 27 de juliol al Centre Cívic Drassanes.